Aquest mòdul serveix per fer propostes de noves empreses, consultar i modificar les dades referents a les empreses i els cicles o estudis pels que el centre de treball és idoni. Abans de fer una nova proposta, assegura't de que l'entitat que vols proposar no es troba ja registrada en el BIT. Cerca d'empreses. En aquest espai es pot comprovar si una empresa està donada d'alta al BIT. Per fer la cerca, s'ha d'omplir qualsevol dels camps que apareixen en pantalla amb les dades del centre de treball que es vol trobar i fer clic en el botó Cercar. Apareixerà un llistat de les empreses que coincideixen amb les dades introduïdes. A la part dreta hi ha uns botons que permeten esborrar, editar i vincular centres de treball. Mitjançant el botó Accions es despleguen les opcions d'editar empresa, esborrar empresa i afegir centre de treball. Si es fa clic sobre el nom, es mostren diferents dades de l'empresa. Es poden veure els centres de treball vinculats, així com editar les dades de l'empresa, com crear nous centres de treball. Si es fa clic sobre el codi del centre de treball, es mostren diferents dades de l'empresa i del centre de treball vinculat. En les pestanyes inferiors es poden consultar les dades d'ubicació, les dades de contacte i les dades activitat. En la pestanya Responsable de conveni es poden donar d'alta els responsables de l'empresa envers les pràctiques dels alumnes. També podràs veure en la pestanya Idoneïtat, Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, si el centre de treball és idoni pel cicle o estudi dels quals vols fer-ne el conveni i afegir nous estudis que siguin idonis. En la pestanya Usuaris es poden consultar, canviar o afegir responsables del centre de treball i tutors empresa. I en la pestanya Certificats es poden consultar els certificats de col·laboració que ha obtingut l'empresa anys anteriors. Els botons de la part inferior són per crear una nova proposta de modificació del centre de treball i proposta per donar de baixa el centre de treball. Nova proposta. Dins de Nova proposta hi ha l'opció de fer una nova proposta d'empreses o una nova proposta territorial. Per crear una empresa nova és necessari crear una proposta que el Consell General de Cambres de Catalunya ha de validar per tal d'assegurar la integritat i qualitat de les dades. En situació de l'empresa, s'ha de seleccionar una de les dues opcions disponibles: empresa espanyola o empresa estrangera. Dins de la proposta d'empresa, s'ha d'omplir els següents apartats d'empresa i de centre de treball. A l'apartat d'empresa s'ha d'introduir el CIF, Codi d'Identificació Fiscal, o el NIF, Número d'Identificació Fiscal, el tipus d'empresa, el nom i les dades d'ubicació. Les dades de centre de treball són aquelles que fan referència al lloc concret on l'alumne realitzarà les pràctiques o estada a l'empresa, que no han de coincidir necessàriament amb les dades de l'empresa. Pot haver-hi més d'un centre de treball per una mateixa empresa. Dins de la secció Centre de treball, s'han d'emplenar les dades d'ubicació que es poden copiar de les dades d'empresa si coincideixen amb les de la seva raó social, les dades de contacte, les dades d'activitat, on es pot cercar de dues maneres diferents, i les dades del responsable. Recorda que tots els camps que apareixen en color vermell són obligatoris. Finalment, s'ha de fer clic en el botó Generar proposta. Si és necessari crear un nou municipi o població, s'ha de crear una proposta territorial, que el Consell de Cambres validarà i s'ha d'omplir els següents apartats: país, codi postal i descripció. Un cop enviada la proposta, el sistema informarà que la sol·licitud ha estat gestionada. El Consell de Cambres de Catalunya iniciarà un procés de revisió per tal de validar o refutar la proposta. L'usuari rebrà una notificació amb la resolució de la proposta. Si la notificació de la proposta apareix en vermell, significa que ha estat refusada. Per resoldre-ho, s'ha de clicar a sobre d'aquesta i dins l'apartat d'observacions se'ns indicarà quin és el motiu per al qual ha estat denegada. Des d'aquesta mateixa pantalla podem accedir a dades de la proposta i modificar la informació pertinent per tornar a generar la proposta. Un cop rebuda la notificació amb la validació, es poden consultar les dades de proposta i les dades del centre de treball actual, on s'ha d'afegir el responsable,
gestionar la idoneïtat, afegir els usuaris i es podran visualitzar els certificats un cop finalitzat el conveni. Per continuar gestionant la idoneïtat, s'ha de presentar a l'empresa les condicions d'aquesta col·laboració. Per fer-ho, es disposa d'una documentació informativa, document de referència 00 i document de referència 01. Un cop llegida aquesta informació, l'empresa ha de signar un document, pel qual declara que coneix les condicions de col·laboració. Document de referència 02. Recorda que en els casos que l'empresa aculli alumnes en pràctiques per primera vegada en una determinada especialitat, serà necessari acreditar la seva idoneïtat per a aquesta especialitat. En aquest sentit, s'ha d'emetre un informe d'idoneïtat de l'empresa per acollir alumnes en pràctiques. Aquest document és el document de referència 03. Recorda que tota aquesta documentació s'ha d'imprimir i guardar en el centre. En la pestanya Usuaris es poden registrar la persona responsable del centre de treball i la persona que tutoritzarà l'alumne a través dels botons Crear responsable del centre de treball i Crear tutor o tutora empresa. Un cop introduïdes totes aquestes dades, ja es pot descarregar el document de referència 04. Cerca de propostes. Aquí es pot cercar i comprovar l'estat d'una proposta. La cerca de propostes d'empreses es pot filtrar a través de qualsevol dels camps que apareixen en pantalla, com són estat de validació, nomenclatura, dates, dades de l'empresa, nom del centre de treball, entre d'altres. La cerca de propostes territorials es pot filtrar a través de qualsevol dels camps que apareixen en pantalla, que són estat de validació, dates, país i codi postal. Un cop realitzada la cerca d'empreses validades, apareix un llistat d'empreses i centres de treball. Si es vol modificar alguna dada de l'empresa, s'ha de cercar l'empresa en qüestió. I un cop obtingut el resultat, s'ha de fer clic a sobre la icona del llapis que es troba dins d'Accions. I si es vol modificar les dades d'un centre de treball, s'ha de clicar sobre el codi. Cerca de documents vigents. En aquest espai es pot cercar utilitzant els filtres tipus de document o dates. Cerca d'enquestes de necessitats formatives. En aquest espai, l'empresa podrà respondre les enquestes que rebi. En el cas d'haver-n'hi més d'una, també es poden cercar utilitzant els filtres Codi enquesta, Empresa, Centre de treball, Dates, Estudi o Estat.